Bon vespre. La policia local de Palma ha obert una investigació per saber si el passat dilluns dia 12 d'abril es va celebrar una festa al quarter de Sant Ferran passades les 10 de la nit i amb l'assistència de 3 agents condemnats en el cas de coaccions i homofòbia contra la regidora Sònia Vivas. Fonts consultades per IB3 Notícies asseguren que la festa va ser convocada per acomiadar un agent que està a punt de jubilar-se. La celebració va començar en un bar en què, segons alguns testimonis, no es varen respectar les normes sanitàries i després, passat el toc de queda, anaren al quarter. L'Ajuntament de Palma avisa que també investigaran aquests fets. I la consellera de Salut acaba de confirmar que demà arribaran a les Illes les primeres 3.600 vacunes monodosi de Janssen. Les començaran a inocular divendres i el cap de setmana que ve entre el grup de població de 70 a 79 anys. Després de la interterritorial d'avui capvespre, la consellera Gómez també ha anunciat que d'aquí a 10 dies, el mes de maig, la nostra comunitat rebrà una quantitat important d'antídots de Pfizer per reforçar la campanya de vacunació massiva. Mentrestant, Salut ha notificat avui 5 morts més per la Covid. Corresponen al mes de febrer i el total de víctimes mortals des de 788 des de l'inici de la pandèmia. A més, s'han comunicat 36 casos nous, 58 altes i 1.258 persones passen ara mateix la malaltia. Els presidents Ximo Puig i Francina Armengol demanen plegats a la Unió Europea que financiï les PCRs dels viatgers per tal d'afavorir la mobilitat aquest estiu i evitar discriminació per motius econòmics. Aquesta petició l'ha feta en una compareixença pública a València. CAEP i PIMEM consideren molt necessari que es puguin reobrir els interiors dels locals de restauració mentre el govern només proposa als empresaris mantenir les terrasses obertes de les 8 a les 10 i mitja del vespre i per fer-ho possible retardar el toc de queda fins a les 11 de la nit. Aquestes mesures de desescalada s'han d'aprovar demà a la mesa de diàleg social i en un Consell de Govern extraordinari previst per divendres. El director de l'Oficina Anticorrupció de les Balears ha comparegut avui al Parlament per explicar el funcionament i la gestió econòmica de la seva oficina, qüestionada per la Sindicatura de Comptes. Jaume Far ha defensat la continuïtat de l'organisme, ha negat qualsevol irregularitat comptable i ha demanat una comissió d'investigació que esclareixi qui té la intervenció. Estem amb un procediment molt clar. I avui dedicarem la nostra portada cultural a l'artista xilè Àlex Ceball. Reconegut per les seves feines a París o a Barcelona, Ceball acaba de muntar aquesta sèrie d'il·lustracions a una vinoteca de Palma. Inspirades en la cultura minoica de Creta, reflecteixen escenes quotidianes de la nostra societat, tant al carrer com en les esferes més altes. El temps d'esport, bon vespre. Rafael Nadal ha debutat amb victòria al torneig Compte de Godó. El tenista balear ha hagut de suar.